Em sembla que ja podem començar. Bé, bona nit. Sigueu molt benvinguts a l'auditori de la Facultat de Comunicació. Us vull donar la benvinguda com a degà d'aquesta casa, però també especialment com a president de la Fundació Maragall, que és l'organitzadora d'aquest acte. Vull agrair a tots vostès la seva presència i vull agrair també de manera molt especial al pare Manuel Nin i a l'escriptor Antoni Puigvert que hagin volgut acceptar de seguida fer aquest acte un cop vaig parlar amb el pare Nin i l'Antoni Puigvert. La seva resposta va ser immediata i positiva. Com ja sabeu, des de fa alguns anys, les esglésies cristianes d'Orient vivien ja una situació difícil que en l'actualitat s'ha convertit en molt difícil o en quasi impossible. L'any passat ja vàrem organitzar una sessió sobre el mosaic religiós de Síria i en especial el pluralisme islàmic que vivia a Síria i aquesta vegada hem volgut fer una sessió més àmplia i específica sobre la situació de les esglésies cristianes d'Orient. Una sessió pensada per poder conèixer aquesta situació, per conscienciar la situació que viuen aquestes esglésies al nostre país i a la nostra església local i per conèixer veritablement en quina situació ens trobem. La Fundació volia organitzar aquest acte i portàvem uns mesos pensant en quin tipus d'acte, quan personalment a l'estiu en llegir un article del Toni Puigvert a La Vanguardia. Ja sabeu que el Toni a l'estiu fa una columna a La Vanguardia, que és, al meu entendre, una columna de referència de lectura obligada als estius a La Vanguardia, quan en Toni va fer 3 articles sobre la situació de les esglésies cristianes i quan feia referència al pare Nin. Dies després vaig parlar amb en Toni per veure si ell estaria d'acord en fer un acte invitant el pare Nin. Vaig parlar amb el pare Nin i d'aquell article de l'Antoni Puigvert avui sorgeix aquest acte. Un acte que hem volgut fer-lo aviat, a l'inici de curs. De fet, és el primer acte d'inici del curs de la Fundació, perquè li hem volgut donar la rellevància d'aquest acte. Volem que aquesta sigui no una única sessió, sinó que iniciï aquí un treball de reflexió i de treball de la Fundació Joan Maragall. Per presentar el pare Nin té la paraula l'Antoni Puigvert, escriptor i pensador. Bon vespre, molt content de ser aquí. Més ben dit, content no, perquè estic molt preocupat precisament pel tema que ens ocupa avui, però sí content que es pugui fer aquest acte tan aviat, perquè una de les preocupacions més grans que tinc jo en els últims temps és precisament la indiferència amb què Occident en general i Catalunya en particular assisteix a la desaparició del món cristià en els seus territoris gairebé diria que originals i concretament en tot el que és la geografia bíblica. Aquest estiu, com ha dit Josep Maria Carbonell, vaig escriure aquests articles perquè em provocava bastant d'estupor veure l'onada sentimental que generaven els atacs, molts d'ells brutals, i la reacció també bastant ambigua d'Israel sobre Gaza i la reacció de la gent de Gaza, que semblava o podia semblar que oferien els seus nens com a víctimes propiciatòries d'una causa superior a ells. Fos com fos, em sorprenia que en parléssim tant aquí als nostres diaris i en canvi ens manifestéssim completament indiferents, és a dir, no sortia pràcticament cap referència en els nostres diaris a les matances, moltes d'elles brutals, i també a la desaparició de tot un llegat històric, documental, arquitectònic, cultural en general, d'aquests territoris, del llegat cristià d'aquests territoris. I em vaig preguntar per què, quan la neteja ètnica, que és una de les preocupacions que l'Europa occidental té més profundament des de la Segona Guerra Mundial i l'experiència del mal absolut del nazisme, em vaig preguntar com és que si la neteja ètnica és
és considerar entre nosaltres, si més no retòricament, com el mal absolut, com és que som tan indiferents a la neteja ètnica de la tradició cristiana d'Orient. I aleshores em vaig fer un parell de preguntes, una d'elles molt tècnica de periodista. No soc ben bé periodista, però estic molt ficat en els mitjans de comunicació i moltes de les coses que ens preocupen i ens inquieten és perquè els periodistes ho volem. És a dir, perquè els periodistes hi donem una importància, hi posem un relleu i sobretot donem unes imatges. Quan les imatges són impactants, per exemple, uns pares o unes mares portant cadàvers de nens als braços, aquestes imatges es publiquen, les filmacions apareixen pels mitjans de comunicació, automàticament hi ha una reacció d'indignació molt profunda i molt gran, una reacció generalment sentimental. Doncs bé, en aquests llocs de què parlem, aquests territoris, concretament ara amb l'atac de l'estat islàmic, l'anomenat estat islàmic, sobre els territoris entre Síria i Iraq, com que no hi van els periodistes, no hi ha emocions a comentar ni emocions a gestionar. Perquè els periodistes saben que s'arrisquen molt si van allà. Com després hem vist, una cua de la preocupació meva és comprovar com la decapitació d'un parell de periodistes, que és un acte execrable i vomitiu, repugnant, ha generat les primeres reaccions d'indignació a Occident. Sabíem que n'hi havia hagut moltes més abans, sabem que hi ha hagut molts morts i moltes destruccions abans, però fins que no hem vist aquestes imatges, i concretament imatges de periodistes, no ens hem començat a moure. Però una segona reflexió que jo feia és que potser, és una pura especulació o reflexiva, potser és que nosaltres, com que hem decidit extirpar del nostre país la tradició cristiana, ho hem fet amb humor i amb molta gràcia, hem decidit que això no era gens important i hem decidit que 2000 anys d'història es podien enderrocar com si no passés res, doncs bé, girem el cap, veiem que allà ho fa algú per força, això d'extirpar la tradició cristiana d'alguns territoris, i pensem, bé, nosaltres ho hem fet de gust, i què, si els altres ho fan per força? Presentaré breument el pare Manel Nin. El pare Manel Nin és un monjo de Montserrat que fa uns 30 anys que és a Roma i va anar primer a estudiar al Pontificio Ateneo Sant'Anselmo de Roma, a l'Aventí, que és on els benedictins tenen allà el seu monestir i la seva universitat. I allà ho vaig conèixer jo quan hi vaig anar a finals de l'any 1998 a fer una estada, que em van deixar estar allà uns mesos, i vaig tenir el goig de conèixer-lo. Ell, després d'estudiant, ja va ser professor, és especialista en siríac, la llengua que ha evolucionat de l'arameu, és a dir, la llengua que parlava Jesucrist, i és expert en els pares del desert, que com sabeu són aquells anacoretes que entre els segles III i IV es van instal·lar a les polsoses valls d'Egipte i de Síria fent una vida radicalment austera i estrictament espiritual i van donar un llegat intel·lectual, moral, espiritual molt profund, que és una de les bases de la tradició cristiana. Ell en concret va fer la seva tesi sobre Joan el Solitari, que jo francament no l'he llegit mai ni en conec cap, però que segur que ha de ser un personatge molt interessant. Només pel seu nom ja ho trobo interessant. El pare Manel Nin, després, a part de professor, es va convertir, li van demanar si volia ser rector del Collegio Greco. El Collegio Greco és molt a prop de Piazza Espanya, en un carrer dels que surten de Piazza Espanya cap a Piazza del Popolo. Molt a prop de Piazza Espanya hi ha un col·legi antic que em sembla que és del segle XVI, del segle XVI, on hi ha estudiants que volen ser clergues, és a dir, seminaristes,
de diversos territoris, procedents de diversos territoris del catolicisme de ritus oriental. Sabem que hi ha una branca del catolicisme, que és el catolicisme oriental, que té molts punts en contacte des del punt de vista litúrgic i cultural amb el món ortodox, però és d'obediència vaticana, diguem, per tant catòlica, i el pare Manel Nin n'és el responsable des de fa molts anys. És molt interessant, si un dia aneu a Roma, anar a les vespres, per exemple, són vespres completament diferents de les que estem acostumats a sentir nosaltres i a assistir-hi. Són molt més llargues, no hi ha aquest ordre més o menys racional que té el món benedictí i el món en general dels monestirs nostres, sinó que és un desgavell molt ben ordenat. És a dir, sembla que tot és un desordre, un s'aixeca, l'altre s'asseu, ara tots van al centre, ara es dispersen, i les pregàries són molt llargues, molt intenses, molt viscudes. És una experiència realment molt atractiva anar a les vespres al Collegio Greco. També té el títol d'arximandrita, que ve del grec arxi, que vol dir superior, i mandra, que vol dir el que guarda el ramat, i que és un títol honorífic equivalent a l'abat visitador d'un monestir. És l'arximandrita, ell, de la zona que va de Haifa, Akko, Nazaret, Galilea. És a dir, és una personalitat molt important en el món del catolicisme oriental. En els seus articles que ja ha publicat i en les seves cartes, que jo també vaig fer referència aquest estiu, parla de la Bíblia de Mossul. Confio que ens en parli una mica perquè són coses que nosaltres desconeixem del tot. Crec que l'acte d'avui és un acte de justícia fonamental i espero que tots nosaltres siguem no només espectadors d'una informació que se'ns donarà, sinó actius defensors de la causa del cristianisme a Orient, que no pot ser que desaparegui davant la nostra absoluta indiferència. Déu us guard a tots. A l'inici d'aquest encontre vull agrair al doctor Josep Maria Carbonell, president de la Fundació Joan Maragall i el seu patronat, la invitació que a primers de setembre va fer de presentar, de parlar-vos de la situació de les esglésies cristianes al Pròxim Orient avui. Un tema que per interès científic i de recerca i sobretot per interès personal i espiritual, també eclesial, segueixo des de fa molts anys. I agraeixo també les paraules de l'amic Antoni Puigvert, que ha seguit i segueix molt de prop tot el problema que aquest vespre vull presentar-vos. A nivell immediat, tot ve d'un article que vaig escriure a mitjanit, a la segona meitat de juliol, un article sortit a raig i que vaig enviar a la redacció de l'Osservatore Romano, el diari de la Santa Seu, el matí següent, i que va ser publicat el 30 de juliol. Un article que duia com a títol, en italià, Il martirio nell'indifferenza, el martiri en la indiferència. Un article nascut d'una reacció quasi visceral, ho reconec, a una indiferència, a un ensopiment, jo diria, de l'Occident en general, envers un drama que s'estava consumant aquells dies i continua encara avui a l'Iraq, a Síria i, en el fons, a tot el Pròxim Orient. Si el Senyor no ens ajuda, per a nosaltres no hi ha futur. Aquesta frase del patriarca Rafael I Sacco de l'Església Caldea, una de les esglésies del Pròxim Orient, reflecteixen allò que el poble iraquè i tants cristians al Pròxim Orient viuen aquests darrers mesos, aquests darrers anys de precarietats, de sofriment i de martiri. Avui els cristians de l'Iraq veuen com la pròpia història bimil·lenària s'escola cap a la dissipació, una història que ha regat la terra entre els dos rius. Aquest és el significat de la paraula Mesopotàmia. I el que vaig acceptar de fer entre vosaltres aquest vespre, reconec que no és fàcil. Es tracta de la presentació històrica
i vivencial d'una sèrie d'esglésies cristianes que han nascut i crescut i florit en el que anomenem Pròxim Orient des de quasi fa més de 2.000 anys. A part de la tradició de fundació apostòlica de tantes seus cristianes al Mediterrani, Alexandria, Antioquia, Roma, penseu que a Jerusalem s'esdevé el misteri de la passió, de la mort i de la resurrecció de Jesucrist, i ja al segle II hi ha cristians a Síria, a l'Egipte. Al segle II hi ha una Bíblia traduïda en siríac. El siríac és la llengua semítica germana de l'hebreu, de l'àrab, de l'arameu. Al segle II, a l'Egipte, hi ha una església florent, una església que l'any 186 té a Alexandria, Alexandria és la capital de l'Egipte i de l'Egipte cristià, té a Alexandria una escola teològica, una escola d'exegesi. Som a la segona meitat del segle II. Es tracta, el que voldria fer aquest vespre, de presentar una situació dramàtica de sofriment, de persecució, de destrucció i de mort. Una situació en què molta gent, no només els periodistes que hem vist en imatges dramàtiques per internet, hi sofreixen i des de fa molt temps hi moren homes, dones, criatures. Una situació també en què un patrimoni literari, artístic, cultural, que hi és des de fa quasi 2.000 anys, és sistemàticament destruït. Es tracta encara d'una situació que cada dia, cada hora va canviant. Es tracta d'una situació en què la informació, o si voleu de vegades la desinformació, hi juga un paper decisiu. Una situació en què els interessos econòmics, estratègics, hi juguen un paper decisiu. Es tracta d'un tema, d'un drama, que jo no us presentaré des del punt de vista ni periodístic ni polític, sinó des del punt de vista eclesial. Eclesial dels qui hi viuen i el sofreixen i hi moren. Eclesial des del punt de vista també del qui us parla. Va ser en entrar a Montserrat el llunyà 1975 que vaig descobrir el món oriental cristià. Va ser a Montserrat que vaig començar a estudiar llatí i grec i siríac i vaig trobar-hi els instruments humans i bibliogràfics necessaris per a aquest estudi del món oriental cristià. I va ser Montserrat qui em va enviar a estudiar a Roma. Es tracta d'una situació, per tant, en què, parlant-ne jo mateix, em puc posar fàcilment, ho reconec, a favor, prendre posició per una banda o per una altra. Intentaré no fer-ho, però és un aspecte que visc des de fa molts anys. Iniciaré amb una part de caràcter històric més aviat breu per situar una mica les esglésies de l'Orient cristià, per fer-les conèixer, per fer-ne descobrir les riqueses i per oferir també una mica el que són aquestes esglésies a l'Occident cristià avui. Són esglésies potser que han estat desconegudes des de l'Occident fins a la meitat del segle XX, però que el Vaticà II, per una banda, i l'arribada a finals del segle XX de tants immigrants provinents de l'Europa oriental o del Pròxim Orient, ens les han posades en contacte directe. La segona part de la conferència tindrà un caràcter més actual, amb un to, si voleu, més de caràcter vivencial actual. Si voleu, la presentació del drama dels cristians al Pròxim Orient, per no proposar o donar solucions, no en tinc de solucions, ho dic des del començament, però sobretot l'interès d'aquest, i per això vaig acceptar la invitació quan me la vareu fer, per evitar que l'Occident continua caient en la indiferència, en la ingenuïtat envers un drama que ens toca i ens pot tocar segurament molt de prop. A l'Orient, al Pròxim Orient, i parlant de Pròxim Orient, entenc geogràficament, feu el tom, feu un moment d'imaginació geogràfica, Turquia, Líban, Síria, Iraq, d'alguna manera també l'Iran, Terra Santa, Egipte. Hi ha una presència cristiana pràcticament des de
des del misteri de la passió, de la mort i de la resurrecció de Jesucrist, però una presència cristiana que a inicis del segle II ha tingut un desenvolupament important a nivell literari, a nivell també de missió apostòlica. Són terres, al Pròxim Orient, aquestes que us he citat, en què hi ha un predomini de llengua grega. Són terres en les quals el grec és una llengua important, però també són terres, penso en l'actual Líban, Síria, Iraq, en què des del segle II hi ha una presència, si més no, d'una altra llengua, que és la llengua siríaca, una llengua de tradició semítica. Serà en el Pròxim Orient on tindran lloc els primers grans concilis ecumènics, Nicea 325, Constantinoble 381, Efes 431 i Calcedònia 451. Seran aquests concilis importants, ecumènics, que se'ls anomena els 4 primers, els que donaran lloc, sobretot Efes 431 i Calcedònia 451, al naixement de les grans esglésies cristianes. És a dir, al concili d'Efes del 431 hi ha tota una sèrie d'esglésies cristianes de llengua siríaca que a finals del segle IV, al moment de la caiguda d'una part de l'imperi en mans dels perses, han quedat fora del vincle amb la resta de l'imperi romà. Són esglésies de llengua siríaca, geogràficament situades a l'actual Iraq i Iran, que no participaran al concili d'Efes del 431 i que, a més, seran esglésies que no acceptaran les decisions dogmàtiques del concili d'Efes del 431. Pràcticament aquestes esglésies, repeteixo, de llengua siríaca, d'una llengua de tradició semítica, són les esglésies que avui anomenem l'església en general siro-oriental. Prefereixo evito volgudament la denominació de caràcter dogmàtic polèmic, per tant, evitaré de parlar de nestorians. Alguna enciclopèdia us parlaran dels siro-orientals com a nestorians, refusant el concili d'Efes. D'alguna manera són esglésies que continuen la tradició exegètica, teològica de Nestori i dels seus mestres, per tant, la polèmica posterior les ha anomenades esglésies nestorianes. Prefereixo anomenar esglésies siro-orientals amb la doble branca. Les esglésies orientals tenen quasi totes una doble branca, una branca ortodoxa, una branca en comunió amb l'Església de Roma. La branca siro-oriental ortodoxa avui se l'anomena església assira o església d'Orient. La branca siro-oriental catòlica avui se l'anomena església caldea, una església molt present, fins fa poques setmanes, encara a l'Iraq. Una església, també l'església siro-oriental, repeteixo, una església de llengua siríaca, una església important per autors, per pares de l'església, etc. Una església que tindrà un gran desenvolupament missioner cap a l'extrem orient, és a dir, l'església siro-oriental, l'església, repeteixo, de tradició teològica, litúrgica, antioquena, però que no participa al concili d'Efes, serà l'església que evangelitzarà el segle III, començaments del segle IV, les dates són una mica imprecises, l'Índia, i evangelitzarà pràcticament fins a Xina i a Mongòlia. Actualment a l'Índia hi ha dues esglésies orientals, l'església siro-malabar i després de l'església siro-malankar, la història és bastant complicada, dues esglésies de tradició siríaca que es remeten d'alguna manera, ells diuen l'evangelització de l'apòstol Tomàs, d'acord, la tradició apostòlica, cada església cristiana té un vincle de tradició apostòlica, però, insisteixo, l'església siro-oriental arriba fins a l'Índia i arriba fins a la Xina i a Mongòlia. Una església molt florent, pràcticament fins al segle XIII, en terreny xinès i en terreny mongol, fins al punt que al final del segle XIII, 1280-85, és una església que és capaç, utilitzo la paraula per fer-ho entendre, d'elegir com a patriarca, com a cap d'aquesta església, un bisbe provinent de Mongòlia. L'església siro-oriental, al segle XIII, elegeix com a cap d'aquesta església un bisbe
provinent de la Mongòlia. Una església, cito aquest fet per dir, són esglésies molt, la paraula italiana, els lancio, l'esperit missioner, si voleu, una església de la qual avui no queda absolutament res. La presència cristiana siríaca a Xina i a Mongòlia, pràcticament, al segle XIV, XV, no queda absolutament res. Dic això perquè no vull donar absolutament, i no en soc ni per caràcter ni per formació una persona pessimista ni alarmista, però és un exemple d'església cristiana de la qual hem perdut totalment la presència en aquests llocs. Fa uns anys havíem pensat, alguns amics de Roma, fer una excursió, un pelegrinatge arqueològic a tot el que és el camí de la seda, que és el camí que seguien aquestes esglésies fins a Pequín i a Mongòlia. Pràcticament ens ho van desaconsellar no només per raons estratègiques, sinó perquè ens deien no trobareu absolutament res, algun mur del que podia ser alguna església siríaca, però pràcticament res. Per tant, un altre exemple d'una presència cristiana desapareguda. Els que coneixeu la història de l'església, recordeu que de la gran església nord-africana de Sant Agustí no queda absolutament res. La presència cristiana al nord d'Àfrica és presència d'immigració, de colonització. De la gran església d'Agustí al segle IV i V, que Agustí feia sínodes a Cartago amb 280-290 bisbes, en 50 anys no va quedar absolutament res. Per tant, una primera situació eclesial, l'església siríaca oriental, que la trobem en el que avui és Iraq, una mica la Síria i també encara una petita presència a l'Iran. Una altra església oriental present al Pròxim Orient és el que anomeno l'església siro-occidental, una església també de tradició siríaca, geogràficament molt més propera, diguem-ne, al Mediterrani, una església que, juntament amb altres esglésies orientals, refusaran el concili de Calcedònia 451, el quart concili ecumènic, el segon concili que representa d'alguna manera el naixement, el trencament, digueu com voleu, de la gran comunió de les esglésies cristianes. L'església siro-occidental, que en algun manual, alguna història de la cristologia trobareu presentada com a església monofisita o miafisita, però, repeteixo, prefereixo evitar absolutament les denominacions cristològiques polèmiques, per tant, prefereixo parlar d'església siro-occidental. És una església present també en el Pròxim Orient, una església de llengua i tradició siríaca, una església que també, com les altres esglésies orientals, té la branca ortodoxa no en plena comunió amb l'església de Roma i la branca catòlica en plena comunió amb l'església de Roma. No entro en la història del naixement d'aquestes esglésies orientals catòliques, el fenomen que s'ha anomenat de l'uniatisme, perquè ens portaria massa lluny. Però, repeteixo, és una realitat d'esglésies orientals presents al Pròxim Orient. Una tercera església oriental present en el que és, els italians en diuen el bacino del Mediterrani, o sigui, aquest gran llac del Mediterrani, és l'església copta. L'església copta és una església present a l'Egipte i únicament a l'Egipte, mentre els siro-orientals i els siro-occidentals ètnicament poden ser libanesos, iraquens, iranians, a Terra Santa hi ha siríacs. Els coptes són únicament coptes. L'església copta, una església present a l'Egipte pràcticament des del segle II, és una altra de les esglésies que refusaran el concili de Calcedònia 451, una altra de les esglésies que en algun diccionari, enciclopèdia, etc., trobareu com etiquetada església monofisita o miafisita, una església també present a l'Egipte i amb la doble branca, la branca copta ortodoxa, que és la branca majoritària, hi ha uns 12 milions de coptes a l'Egipte, la branca copta catòlica, molt més minoritària, nascuda pràcticament a final, la segona meitat del segle XIX, però present a l'Egipte. La situació de l'Egipte també és una altra situació molt precària a la Terra Santa, al Pròxim Orient, perdó,
Una església que ha estat i és, repeteixo, els coptes són pràcticament uns de 11 a 12 milions, han estat una presència molt viva dins de la realitat egipciana. Fins als governs de Mubarak i precedentment els altres presidents egipcians, la Constitució de l'Egipte preveia la presència de 2 ministres coptes. Per tant, l'església copta era una església molt present fins i tot en la vida política de l'Egipte. Recordeu, el secretari general de l'ONU, Boutros Ghali, era un cristià, no sé si es viu encara, era un cristià copte, pertanyent a l'església copta d'Egipte. Per tant, ens trobem amb una gran varietat d'esglésies cristianes al Pròxim Orient, una presència també llatina, l'església de tradició llatina és present a l'Orient, sobretot la presència dels franciscans amb la custòdia a Terra Santa, i també la presència fins a la guerra a Síria i a l'Iraq de jesuïtes i dominicans a Síria i a Iraq. I molts dels grans estudis a nivell científic, edicions de textos, estudis de teologia de l'Orient, etc., estan fets per dominicans o dominics en català? Dominics, deu ser. Perdoneu, d'anar sota una paraula italiana. Els estudis fets pels dominics a l'Iraq als anys 50-60 del segle XX. De vegades algun estudiant a Roma que demanen temes per fer la tesi diuen esclar, és que hi ha molta bibliografia en francès. Tots els dominics francesos a la segona meitat del segle XX publicaven, eren dominics o iraquens o francesos, però publicaven en francès. Per tant, una presència de diverses esglésies, fins i tot l'església llatina, l'església occidental. Una altra església que esmento només, una presència cristiana que esmento només, i tornaré encara abans d'acabar, per concomitància amb la situació actual, és l'església i la nació armena. Els armenis són tots cristians, els cristians armenis també tenen una doble branca, la branca ortodoxa, la branca catòlica, la comunió o no comunió amb l'església de Roma. Una altra església que al llarg del segle XIX i XX ha sofert una situació de persecució. La situació de persecució per als cristians no és pas nova. Quan al segle IV una part de l'imperi romà cau en mans dels perses, tota una part, com us deia al començament, d'esglésies cristianes romanen sota el domini d'aquest nou imperi, l'imperi persa, que serà, segons les èpoques, segons les dinasties, més o menys tolerant, amb persecucions sagnants i amb un nombre de màrtirs notable. L'església, com us deia, siro-oriental que s'expandeix cap a Xina i a Mongòlia tindrà situacions de tolerància, de prosperitat i situacions també de persecució. Totes aquestes esglésies cristianes sota l'imperi otomà, sota els turcs, la turcocràcia, que diuen en italià, també es trobarà en moments de persecució, moments de tolerància, moments en què es pot anar convivint. Totes les esglésies cristianes, que he esmentat molt ràpidament, sé que vau tenir una conferència fa un any en què us van presentar aquesta realitat, per tant, no la repeteixo. Totes aquestes esglésies cristianes han anat convivint, sobrevivint, si voleu, alguns moments també fent de coixí en el que és tota la història del Pròxim Orient, sobretot del segle XVIII fins a finals del segle XX. Els cristians al Pròxim Orient conviuen amb un món musulmà majoritari o amb un món jueu a Terra Santa, amb una sèrie d'alts i baixos. Els cristians a l'Orient són àrabs de raça. Noteu que no tot el món àrab és musulmà, de vegades tenim la facilitat a unir musulmans àrabs. Hi ha àrabs cristians a Terra Santa, al Líban, a Síria, a Iraq.
I, en general, com us deia, aquesta convivència entre el món àrab cristià i el món àrab musulmà ha estat més o menys d'una certa tolerància. El Líban, per exemple, un Líban majoritàriament cristià fins a la Guerra Civil de l'any 1975 al 1980-81, Líban majoritàriament cristià, un 75% del Líban abans de la Guerra Civil era cristià, un 25% era musulmà, després de la Guerra Civil libanesa, un 25% és cristià, un 75% és musulmà. Síria, un país en què hi havia un govern majoritàriament musulmà, però amb un enfocament polític molt laic. Iraq, amb una altra presència cristiana minoritària, però notable, fins a les dues guerres dels anys 90 i 2004, les dues guerres del Golf. Era un país majoritàriament musulmà, però també d'enfocament laic i tolerant envers la realitat, la presència cristiana. L'Iran, un altre país majoritàriament musulmà, però també amb una situació de tolerància fins als anys 70. Terra Santa, Palestina, amb una situació ja molt més complexa, amb la tensió, i hem vist la guerra a Gaza fa pràcticament poques setmanes. Finalment, l'Egipte, un altre país majoritàriament musulmà, però amb una presència, us deia, 12-13 milions, potser, de cristians coptes. Cal insistir en aquest fet cabdal. Els cristians al Pròxim Orient tenen un tant per cent molt elevat de realitat àrab, o, si voleu, la llengua i el pensament àrabs són una component fonamental del cristianisme a l'Orient, fonamental també per entendre què vol dir ser cristià al Pròxim Orient. Fins esglésies i litúrgies que a l'origen no eren àrabs, els siríacs, els coptes, els mateixos armenis, a finals del primer mil·lenni s'arabitzen molt. Avui els siríacs celebren pràcticament en àrab, amb alguna petita part en siríac per recordar les pròpies arrels. Jo diria que comprendre aquesta realitat àrab dels cristians del Pròxim Orient és fonamental per evitar d'imposar models occidentals, fins i tot a nivell eclesial, a realitats humanes i cristianes que no ho són ni ho volen ser d'occidentals. Tornaré a fer referència un moment al final per la qüestió de la diàspora. L'any 1977, un dels millors coneixedors de l'Orient cristià, el pare Jean Corbon, un sacerdot francès que va morir al Líban, va publicar un llibre molt interessant que es titula L'Église des Arabes, l'Església dels Àrabs. Una obra clarivident i indispensable en el seu gènere, en la qual, a partir de la realitat cristiana de la ciutat d'Antioquia, Antioquia és la capital històrica patriarcal de Síria, avui Antioquia es troba a Turquia, a Antàquia, però la referència és important. A partir de la realitat cristiana de la ciutat d'Antioquia, analitzava aquesta realitat àrab dels cristians del Pròxim Orient. L'autor, el pare Corbon, es pregunta quines són les maneres de poder conèixer i viure una església, i ell proposa 3 pistes, 3 camins per apropar-nos, en el fons, per conèixer la realitat d'aquests cristians del Pròxim Orient. Ell diu, en primer lloc, que és necessari el coneixement de la humanitat de Crist, que és i representa cada església des del punt de vista humà, geogràfic i lingüístic. Una església siríaca, copta, armena, llatina, el que vulgueu, s'identifica en el lloc on ha sorgit amb la realitat humana, amb la gent en què ha sorgit i amb la llengua en què s'expressa. En segon lloc, diu el pare Corbon, el necessari coneixement d'allò que avui succeeix en cada una d'aquestes esglésies a partir de cada una d'elles i del moment actual. No podem comprendre les esglésies, per exemple, l'església armena, sense conèixer el drama, ignorant,
sense conèixer el drama del genocidi dels anys 1915-1917. L'any que ve serà el centenari del genocidi armeni. En tercer lloc, el pare Corbon diu el necessari coneixement de la fe de cada església, que compromet tota la vida de cadascuna de les comunitats i de cadascun dels fidels que en fan part. La realitat avui dels cristians al Pròxim Orient. Parlar avui de la realitat dels cristians al Pròxim Orient ho voldria fer a partir de dos exemples que m'ha tocat viure de prop. En primer lloc, començo parlant de la realitat de Síria. Pel que fa a Síria, estem vivint una realitat de guerra civil des de fa més de 4 anys, una guerra provocada, sorgida, si us preferiu la paraula sorgida, potser millor, per una revolució, poseu-hi cometes, que hauria hagut de portar un canvi de règim en aquell país, una revolució que també és un mirall del que jo em permeto de presentar com un cert fracàs de les primaveres àrabs, el que s'han anomenat primaveres àrabs. Síria, com el Líban i l'Iraq, és un país en què la presència cristiana és qualitativament notable, potser no quantitativament, qualitativament sí, una presència cristiana multiètnica i multieclesial. Hi ha siríacs, hi ha armenis a Síria, hi ha siro-orientals, siro-occidentals, siro-orientals catòlics, siro-occidentals catòlics. Són diversos els patriarques, els caps d'esglésies cristianes que porten el títol d'Antioquia. Patriarca siro-oriental catòlic siro-occidental catòlic d'Antioquia, siro-ortodox d'Antioquia. Per tant, la referència en aquest lloc de Síria, avui repeteixo, la frontera ha passat a Turquia, però crec que és important. Síria, al llarg dels primers segles cristians, ha estat una terra de grans figures del pensament cristià. A finals del segle I, Orignasi d'Antioquia, aquest pare de l'Església, a finals del segle I, començaments del segle II, al segle IV, un Joan Crisòstom. Antioquia, Síria, on hi ha una corrent d'exegesi molt important, com n'hi haurà una altra a Alexandria, a Egipte. Síria, d'on surten grans teòlegs, Teodor de Mopsuestia, un gran teòleg, Efrem, un autor siríac que al moment de la caiguda d'una part de l'imperi en mans dels perses fugirà cap a Edessa, on morirà. Per tant, figures teològicament importants. L'expansió, has fet una referència abans, de tot el fenomen monàstic a Síria. Síria era una realitat on hi havia una presència de monjos ermitans, comunitats de monjos molt diversificades, de les quals encara avui podem trobar testimoniatges a nivell arqueològics. Un exemple a Síria, la ciutat de Maalula. La ciutat de Maalula és una petita ciutat, poblet, si preferiu, al centre de Síria, un poblet arrocat, col·locat a les muntanyes de Síria que fan frontera amb el Líban, un petit poblet de 3.500, màxim 4.000 habitants, un poblet que fins fa 4 anys era un poblet totalment cristià, un poble on es parlava encara siríac o neosiríac, ells deien arameu, la llengua que parlava Jesús. Un poble que era lloc de pas cap al Líban, de Síria cap al Líban. De fet, la paraula siríaca Maalula vol dir entrada, ingrés. Per tant, el mateix nom dona ja una idea del que podia ser. Un lloc on hi vivien una població majoritàriament cristiana, cristiana oriental catòlica i cristiana oriental ortodoxa, i convivien d'una manera pacífica i tranquil·la. Un poblet realment preciós, el vaig poder visitar fa pràcticament 6 anys. Un poblet on els cristians que hi pregaven, i uso el passat perquè la situació actual és pràcticament de ruïna, encara podien dir aquell Pare Nostre amb la llengua en què Jesús va ensenyar-ho a dir als seus deixebles, Abun, Pare Nostre. Aquest petit
poblet, un gioiello in italià, una joia realment arquitectònica molt bonic, que conservava, perquè també ha estat profanada, la tomba de Santa Tecla, i amb la relació amb Tarragona em sembla que és notable. Vaig poder-lo, repeteixo, visitar fa uns anys, exactament era el juliol del 2008. Érem un grup de 3 preveres que van visitar Síria, Líban i van poder estar-nos 3 dies a Malula. Van poder visitar Damasc, visitar aquella via recta de la qual parla els Fets dels Apòstols en la conversió de Sant Pau. Repeteixo, aquest poblet que custodia la tomba de Santa Tecla i on hi ha un monestir dedicat a Sant Sergi i a Sant Bacchus, el monestir de Marsarquis, un monestir que portaven els monjos de l'església melquita, l'església oriental catòlica de tradició bizantina, un lloc en el qual hi havia una església antiquíssima, molt bonica. Sabeu que les esglésies d'Orient tenen l'iconostasi, aquest espai on s'hi col·loquen les icones, on hi havia icones realment antiquíssimes, una església que tenia un altar molt antic, un altar en forma de U, un altar segurament d'origen jueu aprofitat, de fet hi havia encara el forat on els sacrificis jueus hi feien escórrer la sang, aprofitat per altar cristià. Sabeu que el Concili de Nicea prohibeix l'ús d'altars jueus per part cristiana, per tant aquest altar era un altar antiquíssim, abans del Concili de Nicea segurament. El monjo que ens va acollir ens va ensenyar l'església, ens va ensenyar tot el monestir i un punt que ara entenc, reconstruint una mica el diàleg amb aquell monjo en aquell període, ell ens anava ensenyant, dient, ens va ensenyar tot el poble, etc., ens anava dient, però això fins quan durarà? I diverses vegades ens anava repetint, això fins quan durarà? Com si d'alguna manera comencés a entreveure el drama actual. Fa pràcticament un any, un grup de monges que tenien cura de l'església i de la tomba de Santa Tecla van ser raptades, recordeu, van estar raptades durant pràcticament mig any, al final les van alliberar, però alliberant-les van tornar elles a Malula i es van trobar l'església de Santa Tecla, la tomba de Santa Tecla, profanat, destruït, les icones cremades, el monestir de Marsarquis de Sant Sergi destruït, l'altar trossejat, he vist fotografies de l'altar de Marsarquis trossejat per terra, les icones cremades, no robades, realment la destrucció sistemàtica en aquell lloc. Avui les notícies que ens arriben de Malula, d'aquells llocs, i del poblet del costat, que es diu Saitnaya, que és un altre poble on hi havia una presència cristiana en gran majoria, són poques, confuses, fragmentàries, notícies que et parlen de destrucció, de mort. Els cristians que hi eren o van ser martiritzats, i jo no tinc cap dubte a usar la paraula màrtir en aquests casos, o bé van fugir cap a Damasc i de Damasc van fugir cap on van poder. Per tant, un primer exemple que us volia presentar, el cas de Síria, de Malula. Tornarem encara després a parlar de Síria. Pel que fa a l'Iraq, aquesta terra, la Mesopotàmia, entre els dos rius Tigris i Eufrat, una terra bíblica, una terra ja cristiana al segle II, és segurament un dels països més provats del Pròxim Orient. Ja amb la guerra Iran-Iraq dels anys 80, recordeu, les guerres del Golf dels anys 90 i 2004, l'Iraq, com la Síria, era un país tolerant, guiat per un raïs, per un cap, un guiatge, però, que sense justificar cap dels fets execrables acomplerts per aquest raïs o per altre raïs
de Síria o d'on sigui, però una situació de govern que segurament va molt més enllà, o si voleu, al de fora dels esquemes occidentals democràtics, i poseu cometes en aquesta paraula. A Iraq, caigut el règim de Saddam Hussein i instaurat, permeteu-me, un règim de guerra civil, de guerra entre faccions musulmanes majoritàriament, la continuïtat d'una existència d'una minoria cristiana ha esdevingut molt precària. Precarietat que cap al 2013 ha començat a ser persecució i a partir del 2014, amb la instauració del califat de l'Estat Islàmic, ha esdevingut persecució a gran escala. Del Iraq voldria esmentar un fet que em va tocar personalment. El primer també era una mica, perdoneu si parlo d'aspectes d'experiència personal, però em sembla que és el que pot ser més exemplar com a exemple. Primer, malo la visita que vaig poder-hi fer. En segon lloc, tots vosaltres heu llegit el que s'ha publicat fa uns anys sobre el pare Ubach a Montserrat, aquest monjo estudiós de l'Orient cristià que va morir l'any 1960, que al llarg de la seva vida va recórrer aquestes terres, Terra Santa, Líban, Iraq, la Mesopotàmia. En el fons, reconec que gràcies al pare Ubach, al seu heretatge a Montserrat i als monjos que han continuat i van continuar i han continuat la tradició d'estudis oriental a Montserrat, em vaig poder inserir en aquesta tradició. Quan em van ordenar de prevere l'any 98, un amic meu ermità em va regalar l'edició d'una Bíblia en siríac, 3 volums d'una Bíblia en siríac, anomenada l'edició de la Bíblia de Mossul. Mossul és aquesta ciutat de la qual se n'ha parlat desgraciadament moltíssim en les últimes setmanes. Es tractava, aquest regal, d'una reimpressió de l'any 1950 que reproduïa una Bíblia curada, preparada per diversos estudiosos, entre els quals els mateixos dominicans, dels anys 1880, 88, 90, per tant, la segona meitat del segle XIX, que reprenia edicions anteriors. L'edició de la Bíblia de Mossul, per mi va ser un regal molt útil, realment, reprodueix la versió de la Bíblia, la Peshita, la Bíblia siríaca molt antiga, usada per les esglésies de tradició siríaca, un regal que m'ha servit al llarg d'aquests anys per poder continuar l'estudi, sobretot de l'ús que els pares de l'església siríaca fan de la Sagrada Escriptura. Mossul, aquest lloc que havia cuidat, preparat l'edició la versió bíblica en siríac, avui aquesta regió és una regió trepitjada, perseguida, violentada, on aquella edició de la Bíblia que conservo com un tresor, la tinc a Roma, adquireix per mi un valor fonamental enfront del martiri de tots aquests cristians que al llarg de 2000 anys i sobretot als nostres dies donen testimoniatge de la fe cristiana. Mossul, una ciutat, podríem dir apòstol i custodi de la paraula de Déu, avui és una ciutat, una terra, custodi de la sang dels màrtirs. Les cases de Mossul avui han estat cremades, les biblioteques destruïdes, en una regió on hi ha presència cristiana des de quasi fa 2000 anys. Zones cristianes, tot el Pròxim Orient, plenes de monjos, de monges, de cristians, de tantes confessions eclesials diverses, catòliques, ortodoxes, siríacs, armenis, llatins, que en 2000 anys han après a viure junts i a conviure una vida cristiana simple, pobra, per res fàcil, però sempre marcada per la tolerància
i una tolerància intracristiana i una tolerància envers el món musulmà majoritari que els envoltava. Germans cristians nostres que en aquests últims mesos han sofert i sofreixen una persecució realment sagnant. Molts dels caps, dels patriarques, dels bisbes d'aquestes esglésies orientals, sobretot a l'Iraq i a Síria, han alçat la seva veu en aquests últims mesos, aquestes últimes setmanes, de cara a fer sentir això, la veu d'un poble martiritzat. Un primer punt positiu, i ho dic subratllant aquestes paraules, els pastors de les esglésies cristianes perseguides a Iraq i a Síria són pastors que s'han quedat amb el ramat, no han fugit, i no hauria estat difícil fugir. El patriarca de l'església caldea, Lluís Sacco, ha fet molts viatges a Roma per conscienciar l'Occident, Roma i l'Occident, del drama que s'està vivint, però ha tornat sempre. I em sembla que és important subratllar-ho. El patriarca sirocatòlic Josep Yunan, un altre cap d'una altra església de tradició siríaca en comunió amb l'església catòlica, és un dels bisbes que ha parlat més fortament d'aquest drama que s'està vivint. I cito el que va dir a començaments de juliol, després va ser un dels aspectes que em van portar a escriure l'article. Jo li dic l'article de mitjanit, a vegades al vespre és el moment millor en què s'escriu, quan deixes anar la pluma i vas fent. Escric a mà encara, després ho passo a l'ordenador, però quan escric a mà. Diu, no existeix absolutament cap raó per atacar cristians innocents i d'altres minories no cristianes a Mossul i en aquella regió. Noteu que no estic fent apologia, estic presentant fets reals. Són cristians que diu, a costat nostre hi ha minories musulmanes que també són perseguides. Atenció, Diu, no hi ha cap raó per destruir llocs de culte, esglésies, parròquies, en nom d'una organització terrorista que no escolta la raó i no té compte de la consciència humana de les persones. Nosaltres, continua encara el patriarca Yunan, amb gran dolor, us diem, ell ho comunicava en una carta, que el nostre l'episcopi, la seu del bisbe a Mossul ha estat totalment destruït, manuscrits cremats, la biblioteca destruïda. Evidentment, insisteixo, que el drama més greu de l'Orient cristià i de qualsevol guerra, evidentment, és la vida i el sofriment de les persones. Aquest és el drama. Però hi ha tot un patrimoni arquitectònic, artístic, pictòric, literari, que es perd. I quan dic patrimoni arquitectònic, artístic, pictòric, no vull dir museus, no vull dir peces de museu, sinó vull dir que esglésies on generacions de cristians hi han pregat, hi han plorat, icones basades, de basar, de fer un petó, per generacions i generacions de cristians, no es destrueix el quadre, sinó que es destrueix la humanitat que aquella icona representa. Em sembla que això és el més greu. Quan dic patrimoni literari, biblioteques cremades, biblioteques destruïdes, manuscrits cremats, vull dir textos d'autors cristians, potser desconeguts, potser inèdits. L'il·lusió que els que ens dediquem, quan tenim temps a fer alguna edició crítica, és dir, si trobéssim encara alguna cosa inèdita. Segurament que hi havia textos inèdits, o en els manuscrits, o en les guardes dels manuscrits, la cobertura, que de vegades amaguen tresors. Per tant, quan dic això, destruir un patrimoni literari, dic destruir possibles sorpreses patrístiques. Quan es cremen missals o llibres de pregària, no es cremen fulls, es cremen la veu i les pregàries de milers d'homes i dones que en aquelles pàgines hi han expressat els seus anhels més profuns.
I acabava el patriarca, torno a reprendre la veu del patriarca, aquest drama, aquesta destrucció és terrible i és una vergonya per a la comunitat internacional. Biblioteques destruïdes, esglésies destruïdes, tants manuscrits escrits en pell, en pergamí, aquella pell, i qui reprenc el que vaig dir també a l'article a l'Osservatore, aquella pell d'ovella, eixugada, planxada, treballada, on els monjos antics hi escrivien la paraula de Déu, els textos dels pares, els cants de lloança d'aquelles esglésies, aquelles pells, aquell pergamí beneït que contenia la lloança del poble de Déu, s'ha perdut. Gairebé et venen ganes de dir que roman només la pell dels cristians, els cristians batejats, la pell en la qual potser només s'hi pot escriure amb sang. Un massacre, una destrucció, avui a l'Iraq, a Síria, a tot el Pròxim Orient, Malula, Mossul, tants monestirs, biblioteques destruïts, tants homes i dones morts pel fet de ser cristians, pel fet de no acceptar la imposició forçada d'un credo imposat, forçat per la força. Avui, a Mossul, els pocs cristians que hi queden han estat totalment robats de les pròpies propietats. Cristians a Mossul, els quals es veien obligats a vendre les pròpies cases als veïns musulmans, els quals, i aquí cito el testimoniatge directe de 2 iraquens trobats a Roma fa un mes, on havien obligats a vendre les pròpies cases al veí musulmà, el qual avisava la gent, l'exèrcit del califat, que anava a trobar aquells cristians, els segrestava i els imposava el pagament. Evidentment sabien que havien cobrat per la casa venuda, que ells pagaven i recobraven la llibertat, els que recobraven la llibertat. Ens trobem, per tant, en una situació realment de persecució per tants i tants homes i dones d'aquelles terres. A Síria, a Iraq, al Líban. Llocs on, ho repeteixo, el cristianisme no ha estat importat. El cristianisme hi és present des de fa 2.000 anys, molt abans de l'arribada de l'islam. I amb això, repeteixo, no intento fer una qüestió polèmica. El maniqueisme, gràcies a Déu, ens el va ajudar a superar Sant Agustí. Després s'ha anat rebrotant, però, per tant, no intento fer una presentació polèmica, simplement intento dir que són cristians que estan essent escombrats, trets de casa seva, llocs on vivien des de fa 2.000 anys. A nivell de nombre de persones, estadístiques, no és fàcil. A començaments dels anys 90 hi havia a l'Iraq cap 1.200.000 cristians, pertanyents a diverses realitats eclesials, siríacs, orientals, sirio-occidentals, etc. El 2013 en quedaven uns 300.000. A finals d'agost del 2014, per tant fa un mes, d'aquests 300.000, més de 200.000 o han estat martiritzats o han fugit cap al nord, a la frontera Iraq-Turquia, a la zona del Kurdistan. Han fugit de tot el que és la planura de Mossul, de Nínive, totes aquelles terres que eren terres realment beneïdes per aquella presència cristiana. Veus de tots aquests cristians iraquens que han fugit cap al nord, i fugir cap al nord vol dir anar a camps, no dic camps de concentració, però camps de refugiats, camps on la qüestió sanitària és molt precària, la qüestió, fins i tot llocs on està arribant l'hivern. Nosaltres comencem a sentir fred, la zona del Kurdistan és molt més
dura en aquest sentit. Llocs on l'Occident comença a fer algun gest d'interès cap a aquests refugiats, però cito l'entrevista que van fer a un jove capellà de l'Església Siríaca Occidental Catòlica, que fa de capellà, fa d'infermer, fa del capot en un d'aquests camps de refugiats, dient: han vingut a trobar-nos polítics, han vingut a trobar-nos enviats especials, han vingut a trobar-nos prelats, amb anuncis, amb un bon feix de promeses. Paraules semblants n'hem sentides tantes. Nosaltres, acaba aquest jove capellà, esperem simplement la possibilitat d'obtenir un visat per fugir, i fugir vol dir arribar a l'Occident. El patriarca Lluís Sacco, que he citat al començament, el cap de l'Església Caldea, l'Església Siro-Oriental Catòlica, ha fet tota una sèrie de declaracions molt, jo diria, impactants. Catalunya Cristiana fa pocs dies ha publicat una entrevista amb el patriarca Sacco, no la resumeixo perquè la trobeu publicada en català a Catalunya Cristiana, però simplement subratllo un parell o tres d'aspectes d'aquesta veu d'un dels pastors d'aquestes esglésies. Ell diu: és veritat que hem intentat de mantenir, de retenir, si voleu, els nostres fidels a l'Iraq, però, de fet, diu ell, som una de les comunitats cristianes més antigues al món, però mantenir la presència cristiana en un lloc on la conversió a l'islam és forçada o per als homes significa el martiri, la mort, per a les dones ser venudes com a esclaves, per a les criatures significa ser presos, robats, per ser formats en les milícies islàmiques més dures, és molt difícil, diu ell, evidentment, romandre en aquesta terra. Encara ahir, un estudiant iraquè que havíem tingut al Col·legi Grec i que va retornar a l'Iraq i després de l'Iraq va passar a Síria, li havia escrit demanant-li, digue'm alguna cosa, alguna informació sobre el que fas, etc. I em respon, cito literalment el correu electrònic que em va enviar, diu: estimat pare Manel, desgraciadament et responc molt tard, perquè jo l'havia escrit ja feia setmanes, et responc molt tard perquè la situació, tu saps millor que jo el que estem vivint en aquests llocs. Tota la comunitat cristiana de la planura de Nínive ha desaparegut. Mossul i totes aquelles terres que és de Bagdad cap al nord han desaparegut. La ciutat de Karakosh, una ciutat on hi havia una presència sirocatòlica d'una d'aquestes esglésies orientals catòliques de més de 50.000 persones, han fugit tots cap al nord, cap a Erbil. Erbil és la capital del Kurdistan iraquè. Màrtirs, no sé si n'hi ha, ho deixo un punt interrogatiu. Les nostres biblioteques han estat cremades. El monestir de Sant Behnam i Santa Sara ha estat destruït. Un dels monestirs més antics de l'Iraq, els monjos han estat expulsats, el monestir han estat destruït. L'hivern arriba i els que estem encara en llocs de refugi ens preguntem què serà de nosaltres i acaba dient que el Senyor ens hi ajudi. Testimoniances en podria, de tants altres, havia recollit tota una sèrie de bisbes orientals, havia recollit també, no m'hi allargo perquè no em voldria tampoc allargar massa, el testimoniatge també de persones no cristianes que han començat d'alguna manera
a fer sentir la seva veu, a fer sentir la veu de dir, atenció, estem enfront d'un genocidi igual o pitjor del de fa 100 anys amb el poble armeni i el genocidi del 1915-1918 amb el poble armeni. Hi havia també una part de siríacs orientals i siríacs occidentals. Encara fa tot just 2 dies el mateix secretari d'Estat del Vaticà, el cardenal Parolin, a l'ONU va fer una intervenció que d'alguna manera jo crec que val la pena, si més no, de subratllar-ne 3 punts. En el fons és la veu, la posició oficial de la Santa Seu enfront d'aquest problema. Parolin deia, és un moment històric molt complex. I fins aquí em sembla que és evident. Ell proposava la revaloració, el revalorar el paper de l'ONU, esperonant-la, l'ONU, a evitar una apatia i una indiferència enfront dels gravíssims problemes actuals. I la persecució violenta no és només el Pròxim Orient, penseu a l'Àfrica, a Nigèria, Boko Haram, el que vol dir, a l'Índia hi ha grups, algun grup islàmic, però sobretot grups hindús també molt durs, perdoneu la repetició cacofònica. Parolin parlava, ell diu, el nou terrorisme, és a dir, un fenomen terrorístic nou, global, no vinculat a grups concrets, un terrorisme no usat per grups polítics locals, sinó que per primera vegada, i aquí Parolin fa una referència a l'Estat Islàmic, al califat molt clara, a una organització terrorística que amenaça tots els estats amb la promesa de destruir-los, substituint-los amb un govern mundial pseudo-religiós. Terrorisme que se serveix de la comunicació global per enganjar nous adeptes. La qüestió dels botxins d'aquells 4 periodistes degollats en públic sembla que era gent arrolada provinent de l'Occident i potser arrolada a través dels mitjans de comunicació actuals. No és un xoc interreligiós. Síria, Iraq eren exemple d'una convivència pacífica. Per tant, no es tracta d'un xoc interreligiós, es tracta d'un fenomen terrorístic molt més global, molt més problemàtic, molt més greu, que l'Occident no soc ni pessimista ni alarmista, absolutament, però l'Occident no pot desvalorar les amenaces d'aquests grups del califat, de l'Estat Islàmic, l'Occident no les pot ignorar. Per què? Perquè hi ha una presència, ho sabem a casa nostra, musulmana notable, un islam, jo diria, amb aspectes tolerants, certament, però és sempre un punt interrogatiu. I repeteixo, no vull, i no ho he volgut fer des del començament, presentar ni bons ni dolents, ni amics enemics, però és una realitat molt complexa. Estem enfront, i començo a anar cap a la conclusió, d'un drama humà segurament dels més greus dels darrers segles. La destrucció física d'una realitat humana, cristiana, cultural, de més de 2.000 anys. La pèrdua de vides humanes martiritzades, certament, i de manera molt violenta. Els Estats Units s'ha mogut quan han degollat 4 periodistes en públic. Fa mesos que a Síria i al Líban estan martiritzant homes, dones, criatures d'una manera molt dura. No toco ni el tema armeni ni el tema copte. Els mateixos coptes de l'Egipte sofreixen una persecució bastant sistemàtica de la qual no es parla, però, repeteixo, ens allargaríem massa. La negació de qualsevol concepte de llibertat de diàleg entre cultures, entre credos diversos. O et comparteixes o això s'acaba. Es tracta d'una veritable persecució, no de casos isolats,
sinó de molta, molta gent amb conversions forçades, tortura, mort, martiri. Es tracta d'un problema mundial. Pensem, us deia fa un moment, a l'Àfrica, a l'Índia, a Mindanao, a Filipines. La presència musulmana a Mindanao, a Filipines, és molt notable. Com fa 100 anys amb el genocidi armeni, l'Occident sembla girar-s'hi d'esquena, com si digués és un problema d'aquella pobra gent. El drama de la indiferència és un drama greu. L'Occident, és una opinió meva, compartiu-la o no, però té el perill de ser ingenu i de ser indiferent. Un altre aspecte, però només l'esmento rapidíssimament, mig minut. Aquesta situació dramàtica al Pròxim Orient portarà a la emigració d'iraquens, sirians, cap a l'Occident, iraquens, sirians, alguns dels quals són cristians, l'acolliment aleshores a l'Occident. I quan dic acolliment, penso l'acolliment a nivell cristià, com les esglésies occidentals, Itàlia, França, Alemanya, Espanya, acollirem i acollim. L'arribada, ho sabeu més bé que jo, a Barcelona o a Espanya, d'ucraïnesos o romanesos provenients d'esglésies orientals o ortodoxes o catòliques, com l'església local acull o acollirà siríacs, cristians de llengua siríaca, orientals o occidentals. L'obligació, i aquí insisteixo, l'obligació per part de l'Església Llatina que acull aquests cristians d'acollir-los com a tals, com a siríacs, com a coptes, com a caldeus que siguin, donant-los la logística i l'acolliment com a esglésies, no com a cristians que arribant aquí. A l'italià tenen una paraula que es diu fagocitare, ens els fagocitem, ens els mengem, sinó que en respectem les tradicions teològiques, litúrgiques, eclesials. Per tant, si ens arriben ucraïnesos, romanesos, sirians, caldeus, que arriben amb el propi clergat, els acceptem, com sigui aquest clergat, sigui clergat cèlibe o clergat casat. Són esglésies, com sabeu, que tenen el doble clergat. Per tant, l'acolliment no vol dir menjar-nos-els, vol dir donar-los. Les esglésies d'Occident han donat, i molt bé, tantes esglésies als immigrants ortodoxos. I perfecte, cap problema. Però potser els orientals catòlics els hem deixat una mica de banda. En el fons, potser, i acabo, el problema de la fi d'una presència cristiana des de fa 2000 anys al Pròxim Orient, el lloc on el cristianisme va néixer i es va desenvolupar, una presència cristiana que ha estat sempre dialogant i acollidora amb el món romà, amb el món persa, amb el món musulmà, amb el món turc. Per què no ho hauria de ser ara? Aquesta presència enfront d'un integralisme islàmic molt dur que no només enfronta dues realitats, dos conceptes de l'home, del món, de la història, sinó que destrueix, aniquila l'altra part, quasi una damnatio memoriae. Al segle IV, i acabo, els cristians siríacs, a la caiguda de Mesopotàmia en mans dels perses, van fugir cap a Occident, que per ells era l'Occident. Avui, com els temps d'Efrem, aquest pare de l'Església del segle IV, sabrem nosaltres acollir, respectar, ajudar els nostres germans cristians a viure com a tals a casa nostra. I acabo amb una pregària de Sant Efrem, aquest autor del segle IV. Diu: accepta, Senyor nostre, aquesta ofrena pacífica, les nostres terres devastades, reconstrueix les esglésies incendiades per tal que hi sigui coronat el Senyor de la Pau, beneït aquell que ho va fer i que ho pot fer novament. Gràcies.
gràcies. Moltes gràcies per Anín. La seva intervenció ha estat molt colpidora. El testimoniatge del que estan vivint les esglésies cristianes ens arriba escassament a l'Europa occidental. Jo crec que avui ha estat vostè la veu dels que no tenen veu i que poc poden dir de les esglésies de Síria, d'Iraq, del Líban. I el seu testimoniatge per nosaltres té un gran valor, perquè ens ajuda a fer conèixer aquesta realitat tan propera a nosaltres, però que sovint pensem que està molt enllà. Però gràcies també per a Nin, perquè jo crec que ens ha ajudat a fer veure dues altres coses que m'agradaria molt breument comentar abans d'acabar la sessió. La primera és que nosaltres també hi tenim una responsabilitat. Nosaltres, com a Església d'Occident, hem de ser, abans ens deia, acollidors dels que puguin venir, però hem d'ajudar aquestes esglésies cristianes d'Orient. Hem d'ajudar, no sé com, però jo crec que cada cop és més important la consciència de la part de la nostra responsabilitat perquè puguem també actuar. I al final jo crec, per Anín, que vostè ens ha apuntat un tema i que pot ser un tema del futur de cara a treballar i a reflexionar, de que també nosaltres, en part, estem, en certa mesura, amenaçats. És a dir, que l'amenaça no és només d'aquestes terres d'Orient, del Pròxim Orient, sinó que, com deia Monsenyor Parolin, és una amenaça global que demana una resposta de les institucions en aquest moment tan difícil que estem vivint. I el pitjor és la indiferència, l'apatia, la por, el bloqueig. Crec que cal actuar amb mesura, amb sensatesa, però també amb fermesa. Moltes gràcies, Antoni, també, per la teva presència. Gràcies per Anín i aixequem la sessió. Bona nit.